Benvingudes i benvinguts al Fàcia Talent Show, un espectacle en el que han participat tots els alumnes de l'Escola Fàcia Sarrià. L'han fet amb moltíssima il·lusió i en el qual ens demostraran tots els seus talents. Aquest espectacle està dividit en 3 blocs, d'acord? El primer serà els clips, el segon seran varietats i el tercer, els balls! Molt bé, doncs començarem amb els clips, amb els quals experimentarem una mica amb la por, amb els ritmes i sobretot amb els talents domèstics. Estigueu ben atents. Som-hi? Entra vídeo! Três, dois, Stay homas. 12 meses depois, sigam cantando, falando pra você. 28. Eu quero te ver, deixa acontecer. Eu não quero ver você chorar. Desconfinamento está tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Combination number 9 and all it right. Esa she said I be, hey, I don't wanna worry about this all day long. Esa she said I be, hey, cada día casa te va al rey. Hey, nobody wants to be alone. Nobody wants. But there's a world outside your phone. If you see the bright side, you'll be free. Trobar-me a mi és el millor regal que tinc. Let's forget it tonight. You will see. Trobar-te a tu és el millor regal que tinc. Let's forget it tonight. Let's forget it tonight. Let's forget it tonight. Puc estar-me fent res, igual que ho fan les flors. Believe in me, it's the best present that I have. Vaig sempre tan de pressa que no ho veig. Vull atrapar-ho tot i ara em conformo amb menys. If you see the bright side, you'll be free. Trobar-me a mi és el millor regal que tinc. Let's forget it tonight.
You will see. Trobar-te tu és el millor regal que tinc. If you see the bright side, you'll be free. Trobar-me a mi és el millor regal que tinc. Let's forget it tonight. You will see. Trobar-te tu és el millor regal que tinc. Let's forget it tonight. Nobody
quin talentazo, quin ritme i quin estilazo que tenen els nostres nois i noies. Mare meva, sí, però jo sé que a una li va quedar la casa molt neta gràcies al Freddie Mercury, Molt bé, doncs si us sembla, ara passarem al següent bloc, que són les varietats. En aquest bloc experimentarem, ens enamorarem i sobretot riurem amb moltes ganes. Esteu preparats? Doncs vinga, Entra vídeo! Hola, bon dia! Hola, bon dia! Com et dius? I d'on vens? A Barcelona. De Barcelona, molt bé. Escolta, ens han dit que tu ets capaç de saltar més vegades que ningú en 30 segons. És veritat? Sí! Molt bé, doncs mira, posarem una música i comencem els 30 segons, quan tu vulguis. 3, 2, 1, ja! Hola, bon dia. Hola, bon dia. Com et dius? D'on vens? A Barcelona. De Barcelona, molt bé. I què vens a fer avui?
A imitar. A imitar? Oh, que interessant, molt bé. Doncs mira, et donarem 30 segons per fer totes les imitacions que puguis. D'acord? D'acord. Per qui vols començar? Per la Davínia. Per la Davínia. Què diu la Davínia? Estupendo. Molt bé. Qui més podríem imitar? El papa. El papa. Què diu el teu pare? I escolta, i què diu el teu profe? Què diu l'Edu? Poi t'acabo de dir aquí, fill, tu acabo de dir 4 vegades ja. I l'Àngela? Què saps què diu l'Àngela? Les mans, carinyo. I qui més? I la Laia? I dale, que tu pots, campió. I el Marc? Què diu el Marc? Que m'aixaco, tio. I la Raquel? Què passa, Rubio? Escolta, molt bé, un fort aplaudiment per tu. I ara donem pas al següent participant. Endavant! Hola, bon dia! Bon dia. Com et dius? I d'on vens? De Barcelona. Escolta'm, ens han dit que tu ets la persona que coneixes més receptes del món. És veritat? Sí. Sí. També ens han dit que ets la persona que saps les receptes de tots els països. Sí. Molt bé. Vols que fem una demostració? Sí. Molt bé, doncs a veure si és veritat. Quin és el plat més típic de Rússia? Pelmeni. Pelmeni. I tu em sabries dir quin és el plat més típic de Polònia? Azul. El zurek. I què és el zurek? Una sopa. Jolín. Molt bé, anem a fer una altra. A veure, te la posarem més difícil. Em sabries dir quin és el plat més típic del Japó? Sushi. Sushi! Molt bé. Quin és el plat més típic de Mèxic? Tacos. Tacos. I el plat més típic de Brasil? De feijoada. La feijoada. Oh, que boníssim. Digue'm 2 plats típics del Marroc. Cuscús i hummus. Cuscús i hummus. Uau! Última pregunta. Digue'm un plat típic d'Austràlia. Partidac. Pastís de carn. Uau, és que no hi ha per on agafar-te. Ho saps tot. Molt bé aquest aplaudiment. Molt bé. Escolta'm, i què vens a fer? A menjar. Escolta'm, ens han dit que ets la persona que menja més ràpid de tota l'escola. Això és veritat? Molt bé. I tu creus que ets capaç de menjar totes aquestes galetes en 30 segons? Més o menys, no? Bueno, espera, que posarem el temps. Quan comencem... No passa res. Te les has de menjar igual. Vale? Quan posem el temps direm preparats, llestos i... ja! Temps! Escolta'm, tot un paquet sencer. Mare meva! Fem una cosa. Ara sortiràs i la nostra companya et donarà un got d'aigua. D'acord? Moltes gràcies, guapo! Hola, bon dia. Hola, bon dia. Molt bé, d'on vens? De Molins. D'on? De Molins. Ah, molt bé, de Molins de Rei. Escolta'm, què vens a fer avui? Els categories. Jugar a les categories, molt bé. Doncs mira, va, anem a veure. Amb la lletra C, digue'm un esport. Ciclisme.
Paloma. Molt bé. Amb la lletra C també, digue'm el nom d'una cançó. No sé. Corazón partido. Molt bé. Amb la lletra C, digue'm el nom d'una part del cos. El cap, el cul. Ara digue'm el nom d'una planta. El nom d'una planta amb la C, si us plau. Cactus. Un cactus, molt bé. El nom d'algun animal? Cor. Com? Cor. El cor. Ara el nom de noia. Carla. Carla, molt bé. Ara el nom d'un mitjà de transport. Cotxe. Cotxe. El nom d'una disfressa. Clown. Clown. Ho has fet superbé. Ara, moltes gràcies i ja pots sortir. Gràcies. Hola, bon dia. Hola, Com et dius? On vens? de Sant Just? De Sant Just, molt bé. Escolta'm, ens han dit que ets una persona que se'n recorda del temps que va fer qualsevol dia de l'any. És veritat? Sí, I fins i tot d'anys anteriors també. sí. Molt bé, doncs mira, t'hem preparat aquesta safata en la que està plena de sobres amb diferents dies de diferents anys, a l'atzar. Tu hauràs de triar una targeta i ens hauràs de dir quin dia va fer aquell dia. Ho hem entès? Sí. Molt bé, doncs tria una targeta. Aquesta. Molt bé. A veure si saps quin dia va fer, quin temps va fer el 14 de maig d'aquest any, de 2021. Pluja? A veure, veiem... Pluja! Oh! Molt bé! Escolta'm, Gràcies. que potser això ha estat sort. Anem a triar un altre. Tria un altre, si us plau. Aquest? Aquest. Molt bé. A veure, quin temps va fer el 7 d'octubre de 2020? No, sol? M'ho preguntes o ho dius? Què va fer? Sol. A veure... Molt bé! Sol! Escolta'm, ho estàs fent molt bé. Fem un altre, a veure si tenim sort. Vinga, va. Tria un altre sobre, si us plau, Roger. Quin temps va fer el 25 de desembre del 2019? Sol? A veure... Sol! Sí. Uau, Roger, saps tot. Mira, crec que ens dona temps de fer una última, perquè em tens impressionat. La última. Tria una altra, si us plau. Veurem aquesta última. Quin temps va fer el 26 de febrer del 2020, Roger? Neva? Va nevar, a veure si és veritat. Sí. Va nevar! Escolta'm, un fort aplaudiment per aquest noi, moltíssimes gràcies i ja pots sortir. Moltes gràcies, guapo. Hola, bon dia. Què vens a fer? A cantar. A cantar, molt bé. Escolta'm, farem una cosa. Posarem una cançó, l'aturarem i tu la continues. Et sembla bé? Molt bé, doncs vinga, anem amb la primera cançó. Vamos juntos, el sol caer. Vamos pa la playa a curarte el alma, cierra la pantalla. Molt bé, primer punt. Fantàstic. Escolta'm, t'atreveixes amb una segona cançó? Sí. Doncs vinga, ara posarem la música. Ave María, cuando serás mía, si me quisieras todo te daría. Ave María, cuando serás mía. Molt bé. Vinga, anem a fer un parell més. A la vida, a la vida, a la vida, a la vida. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, todas las cosas buenas que tiene la vida. Molt bé. Vinga, va, i anem amb l'última, te la posarem una mica més difícil. No se esconde el miedo, solo ve tu cuello, rotan los pañuelos, solo hace falta que demos la vuelta. Subimos, paguemos a media. Escolta, molt bé. Això és un rècord, Felicitats. Moltes gràcies.
Que passi el següent, si us plau. Algú es podria imaginar que anar al dentista, i sobretot a la seva sala d'espera, podia ser tan divertit? Ara em plantejaré anar-hi molt més sovint. No, increïble, increïble, I ara, preparats, perquè ja entrem a l'últim bloc de la nostra gala. Atenció, perquè ara el que toca és els balls, i espero que no estigueu cansats, perquè ara a continuació escoltarem i ballarem músiques de dansa clàssica, egípcies, i sobretot algunes músiques molt estiuenques. Esteu preparats? Doncs vinga. Entra vídeo!
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze Shilana ilondoloze zuhambe nami Jerusalema en ti mi calma quien me levanta estuve solo y me levanté. Yo sé que me amas como te amo, por ti la vida es un milagro, no habrá más muerte. Give it to me. Tryna run that game, made it sound so sweet when it say my name. I said, boy, stop, run it back. You can talk that talk, but can you play that sax? Said the boss last night buying out the bar, said I can ride top down in this Jaguar. I'm like, boy, stop, run that back. You can drive all night, but can you play that sax? Baby, baby, I've been waiting for the one to blow my mind.
sex. Give it to me. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ne. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ne. Okay, your mama ngwele. Step on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding. Take it to the island way. Okay, your baby mama. Put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now. Take you to the max now. Jam in this small jam way. Jam in this small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ne. Let me take it from here. Solomon girl straight up, right hoochie mama. Make me party non-stop in a island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A chance for party ladies do the doggy doggy. I'm drumming island reggae, rapping blue, green and yellow. Me jumping and baby, make a slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We drumming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me 2 by 2, and now we're shining bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ne. Yes, one drop it, pop it low now. Take it to the max now. Jump in the small jam way. Wind it. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go. Left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wine and go down again. Ei, quins balls més xulos, Fantàstics aquests nois, és que són todos unos monstruos. Un monstro, mare meva, però quin nivell. Però ara sí, volíem anar a agrair a tots els alumnes, a tots els mestres, monitors, el seu esforç, la seva dedicació i la seva alegria, perquè gràcies a ells ens han donat aquí un talentazo que hem gaudit, hem rigut. Ai, és que ens hem emocionat. Jo m'ho he passat superbé. Sí, o sigui que moltíssimes gràcies, nois. Mua! Guapos! Ho deixem aquí. Que vagi molt bé. I bon estiu! Bon estiu!